Per violència masclista entenem qualsevol acte en contra de la dona intimidatori a través de la força, tant si és d'un tipus o d'un altre, psicològica o física, amb la voluntat de sotmetre-la, de privar-la de llibertat i no permetent que ella pugui prendre decisions o pugui participar de la seva vida quotidiana d'una manera normal o natural. Totes les dones són possibles víctimes de violència masclista, perquè no és només una violència de la parella. Podem ser víctimes masclistes en l'entorn de l'oci, en l'entorn laboral. Estem exposades a qualsevol agressió per part de qualsevol home. No respecta ni classes socials, ni formació acadèmica. És un fet transversal que afecta a les dones per definició. L'atenció primària és una porta d'entrada. És una porta d'entrada per detectar-ho, perquè la dona normalment no denuncia d'una manera explícita el que li passa, però si una persona és molt freqüentadora, amb mals, amb un contingut bastant psicosomàtic, amb una bona perspectiva de gènere, tu pots intuir o pots imaginar que aquí darrere hi ha alguna cosa més. Per exemple, jo què sé, consum de drogues, problemes i alteracions de la son i dels hàbits alimentaris, depressió, ansietat... Són coses que et poden donar algun senyal, pot ser algun indicador, de que aquí darrere hi ha alguna cosa més. Des de que entra per la porta un administratiu, si ja veu un comportament violent o estrany d'una parella perquè li crida, perquè li parla malament, perquè li dona una empenta, fins a l'administrativa, la metgessa, l'infermera, l'auxiliar de clínica, el dentista, qualsevol professional d'aquí, inclús el personal de la neteja, pot detectar un cas de violència. Es detecta primer tenint una mirada així molt panoràmica, aquesta visió psicosocial, biopsicosocial de la que parlem, que és mirar la gent en vertical i en horitzontal. Vull dir, mirar tot el seu espectre de la vida. I això ho pots veure doncs preguntant quan les coses no quadren, no? Quan ja no són ja un ull morat o un braç trencat, que això pot ser un símptoma, un indicador molt clar. Però si passa tot això que et dic jo, com aquestes alteracions que poden tenir un contingut emocional, per exemple, inclús contractures musculars, altres alteracions físiques, una fibromiàlgia, coses d'aquest tipus ens poden donar algun indicador de que aquesta dona li està passant alguna cosa més que això que ens està relatant. La primària, primer, que ofereix la possibilitat de poder expressar-se. Creiem un espai segur on ella pugui explicar-se, on nosaltres li donem suport, fem contenció, exposem el que nosaltres opinem del que ella ens ha explicat, plantegem una manera d'actuació, sempre respectant la seva voluntat.